Bona tarda. És un plaer una altra vegada més estar aquí, donar la benvinguda i anem una mica enredarits, per tant a mi em correspon presentar la doctora Guinovar i llavors em permetreu una mica fer una petita introducció que serà molt breu, donat inclús el comentari que havia fet el doctor Pedrós i el doctor Plasencia en aquest sentit, i volia fer aquesta, en tot cas només que fer èmfasis en un parell de coses, en el sentit de que avui parlem d'erradicar malalties. Vull dir, no parlem d'erradicar malalties. I si mirem una mica la història, d'erradicar malalties només n'hi ha una que s'ha erradicat al món, que és la verola el 1980, i no hi ha més malalties erradicades. Per tant, estem fent una passa endavant molt important. Hi ha una malaltia amb animals, que el 2011 es va erradicar, que és la peste bovina, però com deia el doctor Plasencia, durant aquests últims anys ha hagut avenços terribles en el sentit positiu de la paraula, sobretot en les paraules que és l'eliminació en la voluntat d'erradicar. I per exemple, per posar exemples, és el xerrampió, la poliomielitis o el cuc de Guinea, amb el qual hi ha verdaders fonaments, hi ha altres malalties de voler erradicar. I amb aquesta línia, una mica, i fent la introducció prèviament al pian de l'Oriol Mitjà, ens va semblar que have a dream, no? Que dèiem, he tingut un somni que la malària, que podria ser fa no tants anys era impensable, si no tinc males dades, em sembla que s'ha reduït en aquests últims anys un 57% de la seva malaltia al món, i per tant es vol eliminar en certs territoris i have a dream, millor erradicar-la. I això només és possible, com deia el doctor Plasencia, jo des d'una defensa ultrança de la globalització, amb aquest concepte de la salut global. I fent aquesta defensa, a mi m'ha semblat que a l'últim discurs de l'Obama, que va fer a Grècia sobre la democràcia, del president dels Estats Units, de 8 anys, és un discurs brillant, absolutament brillant, que si voleu us recomano, i ell en un moment determinat del discurs, és un discurs llarg, parla del que, sobretot en l'economia globalitzadora, i amb aquest pragmatisme que els caracteritzen els americans, amb aquesta defensa de la globalització, diu: jo sovint li dic als joves dels Estats Units, si tu volguessis escollir de la història a on voldries néixer, si no sapiguessis res més endavant, i si no sapiguessis si pots néixer en una família de benestar o en pobresa, o en quin país pots néixer, o si seràs home o dona, i si a cegues pots escollir inclús el moment de la història per saber on neixes, què faries? Diu, jo escolliria ara, now. Diu, perquè en el món mai, col·lectivament parlant, no ha hagut millor salut, millor educació, millor benestar, menys violència que avui en dia. I acaba l'Obama dient, diu, això és molt difícil d'imaginar quan veus les notícies, però és veritat. I això, si ho digués una altra persona no, però amb els presidents que ens venen ara i amb el populisme tenim que defensar aquell llistó que ha deixat l'Obama tan alt, i en aquest sentit de defensa de la globalització com una via per aconseguir aquestes coses. I aquest llistó tan alt, jo penso que la doctora Caterina Guinovar ens farà una xerrada fantàstica. Ella és llicenciada en Medicina de l'any 99 de l'Hospital Clínic de Barcelona, formada com Medicina Pública i Preventiva al mateix hospital. Se'n va anar 2 anys a Londres a fer higiene i medicina tropical. Té una recerca professional, una vida professional brillant, jo crec que és un col·leg brillant. Volia destacar 2 coses, per no ser ella. Li van donar un fellowship de postgraduat de la Caixa l'any 2000 i té un scholarship pel Carlos III de Madrid del 2005-2008. Té 45 publicacions, moltes de primer i segon signant,
brillantíssim, 2 Lancets, i pivotant una mica aquesta història a través de la malària, de Manissa, amb presència física a Manissa i després amb el seguiment, i una mica resumint la seva tesi doctoral del 2009, que va ser supervisada pel doctor Alonso, l'epidemiologia i la malària a Moçambic, implicacions de malària, la vacuna de la malària, la interpretació i el disseny. Penso que amb aquest currículum la demanda que li fèiem quedarà absolutament sobrepassada per els seus coneixements. Moltíssimes gràcies, Caterina, és un honor poder-te presentar. Hola, bona tarda. Moltes gràcies. Gràcies per aquesta presentació una mica exagerada, però gràcies. I gràcies per haver-me convidat. Jo parlaré en general de les malalties erradicables i després més en concret de la malària, que és el que em dedico i del que en sé més. I volia començar per la part, si em permeteu, més avorrida, que són les definicions, molt ràpidament, perquè a vegades parlem d'erradicació i d'eliminació indistintament i en realitat són conceptes diferents, perquè l'erradicació és quan elimines la transmissió d'un patogen arreu del món i per tant pots parar d'utilitzar totes les mesures de control i de prevenció, i en canvi l'eliminació és quan ho fas en un territori concret. I això vol dir que has de continuar fent servir totes les mesures de control i prevenció a la resta del món perquè encara pot haver-hi transmissió. I en canvi el control és quan no pretens ni erradicar ni eliminar, simplement vols disminuir al màxim el nombre de casos i de morts, que és el que es fa en la majoria de malalties infeccioses. Com bé ha dit el doctor de les Cuevas, l'única malaltia que s'ha erradicat en humans, com ja sabeu, és la verola, i això va ser possible gràcies a una vacuna que era molt eficaç i també gràcies a moltíssims esforços durant molt de temps i durant molts anys. I l'últim cas endèmic va ser a Somàlia, l'octubre del 1978. Des de llavors no hi ha hagut mai més cap cas i encara es guarden algunes soques del virus de la verola a 2 laboratoris del món, un a Atlanta i un a Sibèria. I això vol dir que en realitat no s'ha pogut deixar mai de fabricar la vacuna, encara s'estava fabricant vacuna de la verola, perquè potencialment encara podria haver-hi un altre cop transmissió, perquè no s'ha eliminat mai del tot. L'altra malaltia que també s'ha erradicat del món és la pesta bovina. Era una malaltia vírica que només afectava alguns animals, sobretot el bestiar boví, i havia matat a milers i milers de bestiar arreu del món. També es va fer servir una vacuna, de fet s'havia començat una campanya d'erradicació a principis del segle XX, però no va ser fins que van desenvolupar una vacuna més eficaç, als anys 80, que van aconseguir disminuir... Això sí, funciona? Sí. Que van aconseguir anar eliminant la malaltia de diferents països del món, fins que el 2011, és a dir, és molt recent, es va declarar erradicada. I llavors podries dir, molt bé, i quines altres malalties podem erradicar? Quins són els criteris per avaluar l'erradicabilitat, diguem, d'una malaltia? Hi ha criteris científics, per una banda, que són molt importants, perquè sense els criteris científics no es podria fer, però igualment importants són els criteris polítics i socials en quant a suport i compromís. Si no hi ha un compromís i suport social i polític a tots els nivells, és impossible assolir l'erradicació d'una malaltia. Els criteris científics inclouen susceptibilitat epidemiològica, tenir una intervenció eficient i que sigui pràctica d'implementar, és a dir, bàsicament o una vacuna o un tractament amb fàrmacs. Hi ha algunes malalties que fan servir altre tipus d'intervencions. I després s'ha d'haver demostrat que és viable d'eliminar, o sigui, s'ha d'haver eliminat en alguna altra zona del món, demostrar que s'ha pogut fer. Però, per altra banda, hi ha d'haver també a nivell social una percepció de que la càrrega de malaltia és important. Si la gent pensa que és una malaltia que no causa problemes, és difícil tenir el recolzament social per poder-la erradicar. Evidentment hi ha d'haver diners, perquè erradicar una malaltia és molt i molt car. Si hi ha sinergia entre les estratègies d'erradicació i altres intervencions de salut pública, com per exemple, si per erradicar fa servir una vacuna i això fa que la cobertura vacunal d'altres vacunes també augmenti, això també és un criteri a favor. I s'ha d'entendre per què, en els casos específics que es decideix erradicar, l'erradicació és millor que el control.
I hi ha moltes malalties que estan en fase d'erradicació. El doctor de les Cuevas n'ha citat algunes. La polio és potser la més coneguda, que tothom sap que està a punt d'erradicar-se, tot i que encara no hi hem arribat del tot. El cuc de Guinea o la draconculiasi, que és aquest cuc tan horrorós, estan a punt d'aconseguir l'erradicació. Em penso que l'any 2016 només va haver-hi 20 casos en 4 països africans, és a dir, estan molt a prop. El xerrampió també s'ha avançat moltíssim, des de que les cobertures vacunals han augmentat molt a tot el món, ha disminuït moltíssim la incidència, però encara hi ha molts països, sobretot africans, que tenen cobertures massa baixes i encara falta molt d'esforç. L'oncocercosi, que és la ceguesa dels rius, s'ha aconseguit eliminar a la major part de països americans. Encara a l'Àfrica encara és un problema, però s'està avançant molt també. La filariasi limfàtica, que produeix aquestes elefantiasis i altres problemes, també s'estan fent moltíssimes campanyes a l'Àfrica, s'està avançant moltíssim. I després n'hi ha d'altres, com la rubèola, el pian, que l'Oriol en parlarà, i recentment s'ha afegit la malària en aquesta llista de malalties erradicables, entre d'altres. Volia parlar un moment de la polio, perquè és un bon exemple d'una malaltia que té unes eines molt eficaces, com és una vacuna, que a més és oral i per tant és fàcil d'administrar, i que està costant d'erradicar molt més del que s'havia pensat. És a dir, és un bon exemple dels reptes que representa erradicar una malaltia. El primer cop que es va decidir tirar endavant amb una erradicació de polio va ser l'any 88, es va començar la iniciativa d'erradicació global de la polio, i en aquell moment l'objectiu va ser erradicar-la per l'any 2000. I fa 16 anys d'això i encara no s'ha aconseguit erradicar. S'ha basat bàsicament, evidentment, en l'utilització de la vacuna oral, a base de donar-la a través dels programes de vacunació rutinària, però també s'han fet moltíssimes campanyes suplementàries de vacunació en tots els països on encara hi havia transmissió, i s'està fent i s'ha fet durant molts anys una vigilància tant epidemiològica com laboratorial que funciona molt bé. Per una banda hi ha la vigilància de paràlisi flàccida i per altra hi ha una vigilància laboratorial en què s'analitza la circulació de virus no només en casos sospitosos sinó també a les aigües residuals, perquè com que la transmissió és bàsicament fecal oral, en molts països hi ha vigilància de mostres d'aigües residuals per veure si hi ha transmissió de virus. I després és una iniciativa que ha tingut un altíssim compromís polític i financer, i tot i així, encara no hem aconseguit arribar-hi. L'any 88, que va ser quan va començar, hi havia 350.000 casos declarats en 125 països i hi havia unes cobertures vacunals molt desiguals. Es va avançar moltíssim i l'any 2003 ja només va haver-hi 784 casos en 6 països, i aquest gran avenç va ser gràcies a l'equitat en l'accés de la vacunació i a l'augment de les cobertures vacunals a la gran majoria de països. Però la realitat és que l'any 2016 encara hi ha transmissió en 3 països, només queda polio a Afganistà, a Pakistà i a Nigèria. A Pakistà i Afganistà bàsicament és perquè són zones en conflicte i s'estan fent servir tot tipus d'estratègies, com per exemple portar la vacuna amb una nevera amb camells per arribar a les zones on encara hi ha casos. I a Nigèria va haver-hi un problema important al principi dels anys 2000 perquè van començar a córrer rumors, sobretot al nord de Nigèria, de que la vacuna era dolenta i tenia efectes secundaris i van disminuir molt les cobertures vacunals. I van haver d'implicar els líders religiosos i polítics perquè es posicionessin activament a favor de la vacuna i les famílies estiguessin disposades a vacunar els seus fills, i així van aconseguir tornar a augmentar les cobertures, tot i que encara no han aconseguit eliminar la polio. El 2015 no van tenir cap cas i el 2016 en van tornar a tenir 3. Per tant, s'han de mantenir cobertures vacunals molt altes a tot arreu, i el que s'està fent ara és canviar la vacuna oral per la vacuna inactivada a les zones on ja s'ha aconseguit eliminar, per evitar la circulació dels virus derivats de la vacuna. I jo crec que la lliçó més gran de tot això és que, tot i tenir una eina molt eficaç, el cost i l'esforç que ha calgut per arribar fins on hem arribat amb la polio ha estat molt més gran del que s'havia previst.
De moment ja fa 16 anys respecte a la data inicial que s'havia posat com a objectiu per l'erradicació. I a més, es calcula que entre l'any 88 i el 2015 es van gastar 14.000 milions de dòlars, que van ser donats per diferents donants, i cap al període 2013-2019, on ja gairebé no queden casos i en principi hauria de ser més fàcil, s'estima que es necessitaran uns 7.000 milions de dòlars més. És a dir, que sempre la part més difícil és la part final, arribar a les poblacions més aïllades, mantenir les cobertures vacunals altes a tot arreu, fins que no has realment eliminat l'últim cas. Bé, llavors, quines lliçons s'han après arran de totes aquestes campanyes diferents d'erradicació o d'altres malalties que s'estan a punt d'erradicar? Bé, la primera, que és molt òbvia, és que l'erradicació d'una malaltia salva vides i disminueix el patiment humà, que potser hauria de ser la primera raó per erradicar. Però, per altra banda, és molt costós, val molts diners, i s'han de tenir aquest finançament disponible. Per altra banda, un altre lliçó és que la implementació d'aquests programes d'erradicació ha de ser vertical. És molt difícil implementar aquest tipus de programes amb implementacions més horitzontals, integrades amb altres estratègies. I per això cal una col·laboració i solidaritat internacional a tots nivells. També, com dèiem abans, la recerca i la innovació no es pot deixar de fer en cap moment, s'ha d'anar constantment desenvolupant noves eines i noves estratègies. No es pot fer sense un sistema de vigilància epidemiològic i laboratorial a tot arreu. I, evidentment, també cal un compromís polític nacional, és a dir, això no pot venir de fora. Els països ho han de sentir com a seu i ho han de dur a terme des de cada país. Bé, i la malària va passar a formar part de les malalties potencialment erradicables fa relativament pocs anys. I la malària, o també s'anomena paludisme, com suposo que molts ja sabeu, és una malaltia causada per un paràsit, que és el Plasmodium. Hi ha 4 espècies que afecten els humans, el Plasmodium falciparum, que és el que produeix la malària més greu i és el predominant a l'Àfrica subsahariana, el Plasmodium vivax, que és el que està més extès, a l'Àfrica subsahariana n'hi ha molt poc i es troba sobretot a l'Àsia i a Amèrica, el Plasmodium ovale i el malària, que representen un percentatge molt petit dels casos, i després el Plasmodium knowlesi, que és una malària que afecta els micos, però que al sud-est asiàtic en els últims anys s'han detectat alguns casos en humans. I la malària es transmet per un mosquit, que és el mosquit anòfeles, del qual hi ha moltes espècies diferents, algunes que són més eficients a l'hora de transmetre que d'altres. I la presentació clínica, la veritat és que és bastant inespecífica, és una síndrome febril, però en zones endèmiques els més vulnerables són els nens petits i les dones embarassades, i en un percentatge petit dels casos pot produir una malària greu i la mort, i la presentació típica en zones endèmiques amb nens és la malària cerebral o una anèmia greu que pot requerir transfusions, que no són fàcils de fer en molts d'aquests països, i quan afecta les dones embarassades pot produir baix pes en néixer, amb la conseqüent mortalitat neonatal, perquè molts d'aquests nens no sobreviuen. El cicle vital de la malària és bastant complicat. Aquest és el del Plasmodium falciparum, el del Plasmodium vivax és una miqueta diferent. Tot comença quan un mosquit anòfeles pica a un individu, li injecta el paràsit en forma d'esporozoïts que ràpidament se'n van cap al fetge. Això dura aproximadament mitja hora, és molt ràpid, aquí encara no hi ha símptomes. A dintre el fetge el paràsit es multiplica i al cap d'entre una setmana i 3 setmanes els hepatòcits s'obren i deixen anar tots aquests paràsits cap al torrent sanguini i allí infecten els eritròcits on es continuen multiplicant. Els eritròcits també es trenquen, els paràsits també s'enganxen als vasos i això produeix tot tipus de sintomatologia. La sintomatologia comença en aquesta fase, que és la fase preeritrocítica, que es diu, aquesta és la fase eritrocítica o sanguínia, i després alguns d'aquests paràsits es converteixen en gametòcits masculins i femenins i aquests són els que quan un altre mosquit pica en aquest individu xucla aquests gametòcits i a dintre del mosquit es produeix la reproducció sexuada. I llavors després aquí torna a començar el cicle quan aquest mosquit infectat torna a tenir esporozoïts a les glàndules salivars i torna a infectar amb una altra persona.
El Plasmodium vivax és molt similar, però en el fetge pot quedar-hi una forma que se'n diuen hipnozoïts, que queden allí dormint durant molt de temps. Poden ser mesos, poden ser inclús anys, i llavors al cap d'un temps comença la fase eritrocítica una altra vegada i torna a donar clínica. Hi ha una característica de la malària, sobretot en zones endèmiques on la població desenvolupa una certa immunitat, i és que molt sovint pots tenir paràsits a la sang, però estàs simptomàtic. Això és sobretot si ets semi-immune, si no és difícil que passi això, però això implica que qualsevol estratègia de control, d'eliminació, no pot anar dirigida només a persones amb símptomes. És a dir, no pots decidir fer només una estratègia buscant gent amb febre, perquè llavors no trobaràs a tots els asimptomàtics que estan infectats i que per tant són un reservori per continuar transmetent la malaltia, perquè aquests són asimptomàtics, no els veuràs, i en canvi igualment has de tenir estratègies per aconseguir també dirigir-les contra els asimptomàtics. Aquest mapa mostra la distribució històrica de la malària. Amb rosa clar veieu els països on hi havia hagut transmissió de malària i ara ja no n'hi ha, i amb granate més fosc on la transmissió continua actualment. Actualment és una malaltia de zones tropicals i subtropicals, però a principis del segle XX bàsicament gairebé tots els països del món tenien transmissió de malària i es va aconseguir eliminar de molts països. Quines són les eines que tenim per lluitar contra la malària, que s'han fet servir en molts països i es continuen fent servir? Bé, ja podem actuar en dos moments diferents. O contra el mosquit per evitar que piqui a la persona i per evitar que després, un cop la persona està infectada i té gametòcits, en picar també es torni a infectar, o actuant contra el paràsit en els humans. Quan actuem contra el mosquit fem control vectorial, que es diu, i bàsicament utilitzem xarxes mosquiteres impregnades d'insecticida, que tenen dos objectius. Un és una barrera física perquè els mosquits no piquin, i l'altre és que com que estan impregnades d'insecticida, quan els mosquits s'hi recolzen, s'impregnen d'insecticida i moren. I l'altra estratègia és fumigar amb insecticides. Es fumiguen les parets interiors de les cases i quan els mosquits, després de picar, s'hi recolzen per descansar, també moren per l'insecticida. També podem fer servir fàrmacs per profilaxi, com es fa, per exemple, en dones embarassades a l'Àfrica subsahariana, que es donen fàrmacs durant l'embaràs per evitar que hi hagi complicacions de la malària, i després podem fer maneig clínic dels pacients que ja estan infectats. Per això cal detectar el paràsit. Fins fa poc l'única manera de fer un diagnòstic era amb una gota grossa i un microscopi, amb la qual cosa era logísticament molt complicat en segons quines zones. En els últims anys s'han desenvolupat els tests de diagnòstic ràpid, que ha facilitat moltíssim el diagnòstic i estan disponibles a la gran part de l'Àfrica subsahariana i a molts altres països també. I, per altra banda, ens calen antimalàrics eficaços. Durant molts anys, l'antimalàric que es feia servir a tot arreu era la cloroquina, però ja fa molts anys que el paràsit va desenvolupar resistències i, excepte a Centreamèrica, on continua sent sensible a la cloroquina, a la resta del món la recomanació de l'OMS és fer servir actualment tractaments combinats amb derivats d'artemisinina. I als anys 50 ja tenien moltes d'aquestes eines. Ja podien fer control vectorial perquè tenien insecticides. En aquella època hi havia el DDT, que era un insecticida que funcionava molt bé. La cloroquina en aquell moment encara no hi havia resistències, era un fàrmac barat, fàcilment disponible, i per això van decidir començar una campanya d'erradicació a nivell mundial basada sobretot en l'ús de cloroquina i de DDT com a insecticida, i van aconseguir eliminar la malària a 15 països, bàsicament països desenvolupats, i en molts altres van aconseguir disminuir la càrrega de malaltia. Però a l'Àfrica subsahariana no va tenir gaire impacte perquè no van acabar d'implementar la campanya igual que es va implementar a la resta de països. I el problema va ser que quan van veure que no aconseguirien l'erradicació,
perquè s'havia acabat el finançament, començava a haver-hi resistència a la cloroquina, començava a haver-hi resistència al DDT, van parar la campanya d'erradicació per passar a una fase simplement de control i això va fer que en molts dels països on no s'havia aconseguit l'eliminació la malària tornés a augmentar i hi hagués un ressorgiment molt important. I aquesta és l'evolució històrica des de llavors. Durant la campanya d'erradicació del 55 fins a finals dels 60 van aconseguir eliminar en 15 països. Després del 72 fins al 87, que ja havia acabat la campanya d'erradicació, 7 països més van aconseguir eliminar. I després del 87 al 2007 va haver-hi una època de sequera en què cap altre país va aconseguir eliminar. En aquella època hi havia moltíssima resistència a la cloroquina i encara no s'havien desenvolupat gaires antimalàrics nous. Hi havia molt pocs diners dedicats a la malària, molt pocs. Després del 2007 fins al 2015, 5 països més van aconseguir eliminar i realment des de mitjans dels 2000 la situació ha canviat bastant a millor. Les cobertures de moltes de les estratègies de control han augmentat moltíssim. Per exemple, les xarxes mosquiteres impregnades d'insecticida. Aquest és un gràfic que mostra la cobertura a l'Àfrica subsahariana. A l'any 2000 no hi havia ningú que fes servir xarxes mosquiteres impregnades d'insecticida. I al 2015 gairebé un 50% de la població dormia sota mosquitera. Encara és una cobertura baixa, el que voldríem és que fos més del 80%, però s'ha avançat moltíssim. També s'ha de dir que és perquè hi ha hagut molts més diners internacionals dedicats a la malària i a altres malalties tropicals. Per altra banda, l'accés al sistema sanitari també ha millorat. Aquest gràfic mostra els nens amb febre a l'Àfrica subsahariana on van a buscar tractament. Més o menys la meitat van al sistema sanitari públic, alguns van al sistema sanitari privat o informal i encara hi ha gairebé un 40% de nens amb febre que no rep tractament enlloc. És a dir, això encara s'ha de millorar, però també hem millorat molt els últims anys. I dels que sí que reben tractament, aquest gràfic mostra quants reben tractaments amb derivats de l'artemisinina, que és el que s'hauria de donar, només un 50% aproximadament, depèn del país és més, però encara hi ha molts llocs on encara fan servir amodiaquina, cloroquina, fansidar, que en realitat ja no s'haurien de fer servir a l'Àfrica subsahariana. La quinina encara es dona per casos greus, és a dir, que això encara és correcte en alguns casos. I això què ha fet? Que en els últims 15 anys la càrrega de malària realment hagi disminuït moltíssim. Aquest gràfic mostra en blau la incidència de malària i en vermell la taxa de mortalitat per malària a nivell mundial, no només a l'Àfrica, i la incidència ha disminuït un 37% en els últims 15 anys i la mortalitat un 60%. És a dir, que hem avançat molt, encara hi ha moltes morts per malària, moltes més de les que voldríem, però, per exemple, aquest altre gràfic mostra quines són les causes de mortalitat en nens menors de 5 anys a l'Àfrica subsahariana, des del 2000 fins al 2015. I en granate teniu la línia de la malària. Durant molts anys, i abans del 2000, evidentment era així sempre, la malària era la principal causa de mort en nens menors de 5 anys a l'Àfrica. I això va començar a canviar a partir del 2003, 2004, 2005, quan es van començar a incrementar les cobertures de les estratègies de control i ara tenim altres malalties que són la primera causa de mort, com les infeccions respiratòries agudes, la prematuritat, i la malària ja no és la primera causa. Encara falta molt, però anem a poc millorant. I després aquest altre gràfic mostra el nombre de països que tenen un nombre de casos de malària per any baixos. Aquesta línia són països que tenen menys de 1.000 casos a l'any, aquesta menys de 100 i l'última menys de 10 casos a l'any. Cada cop hi ha més països que tenen molt poc número de casos. I llavors molta gent diu, bé, i per què ara hem de plantejar-nos erradicar la malària? Si ja estem anant per bon camí, podríem simplement intentar augmentar encara més les cobertures amb les eines que tenim ara i aconseguir disminuir molt el número de morts i de casos, però realment és possible o cal arribar a una erradicació de la malària? I la veritat és que ningú s'ho havia plantejat
fins fa 10 anys, més o menys, ningú en parlava. Només es parlava de control de la malària. Ningú havia tornat a parlar, des de l'última campanya d'erradicació, de començar-ne una de nova. Però l'any 2007, el Bill i la Melinda Gates, que suposo que sabeu que tenen una fundació, la Fundació Gates, que es dedica a la salut global, van fer una reunió sobre malària i van convocar malariòlegs d'arreu del món. I allí va ser el primer cop on es va tornar a posar sobre la taula el concepte d'eliminació i van reptar a tothom a plantejar-se començar una nova campanya d'erradicació de malària. La Melinda Gates aquell dia va dir, això va ser el 2007, qualsevol objectiu que no sigui l'erradicació de la malària és acceptar la malària, és fer les paus amb la malària i és com si els països rics diguessin no cal que eliminem la malària arreu del món mentre nosaltres l'haguem eliminat als nostres països i això és simplement inacceptable. I arran d'això, que en aquell moment es va considerar una mica una excentricitat de com pot ser que estiguin parlant de l'erradicació de la malària, a poc es va anar creant un moment polític fins que realment es va posar sobre la taula i ara ha passat a ser un objectiu de l'OMS. I es podria argumentar per què eliminar la malària. Hi ha diferents arguments, però jo crec que els dos més importants és que, per una banda, per continuar amb el control com fins ara i per millorar-lo, necessitarem sempre nous fàrmacs i nous insecticides, perquè el paràsit constantment va desenvolupant resistència als fàrmacs i als insecticides i no és fàcil trobar nous fàrmacs i insecticides i costa molts diners fer això. I per altra banda, el cost de mantenir aquestes estratègies de control i augmentar les cobertures en els països més endèmics també és caríssim i també podria ser insostenible. L'any 2012 l'OMS, per exemple, va estimar que es necessiten 5.000 milions de dòlars cada any entre el 2011 i el 2020 per aconseguir un accés universal a les intervencions de control de malària arreu del món. I llavors podries dir, amb aquests diners també, tant per tant, anem cap a l'erradicació i així, un cop haguem erradicat, ja no caldrà fer tot això. I per altra banda, hi ha gent que diu que la regla d'or de l'erradicació i de la salut pública en general és que utilitzis les intervencions i les estratègies que tens disponibles avui en dia i que no t'esperis a tenir noves intervencions i noves eines que siguin millors. Això hi has de continuar treballant constantment, hi ha d'haver innovació, hi ha d'haver recerca, però no deixis passar la finestra d'oportunitat perquè potser d'aquí un temps ja no la tindràs. Comença amb el que tinguis. Bé, llavors què cal per eliminar la malària? Bé, calen moltes coses, però algunes coses en general és que cal mantenir l'impuls i el compromís polític actual que s'ha generat. També cal pensar en els aspectes operacionals per la implementació, perquè pots tenir unes eines meravelloses, però si no tens una bona operacionalització, com s'ha vist amb la polio, no aconseguiràs mai l'erradicació. I després, evidentment, necessites les eines per interrompre la transmissió. A nivell més específic, es necessita una resposta a mida a cada país. El que funciona en un país potser no necessàriament funciona en un altre. Cal tenir una bona vigilància epidemiològica i de laboratori. Hi ha d'haver equitat en l'accés als serveis sanitaris a tots els nivells. Hi ha d'haver lideratge i implicació dels governs locals i nacionals. Evidentment, hi ha d'haver innovació, com ja hem dit, i hi ha d'haver diners. I quines eines tenim per interrompre la transmissió? Bé, ja hem parlat de les eines que existeixen actualment. Tenim els fàrmacs per tractar o prevenir les infeccions, que fins ara només s'estaven donant com a tractament individual, però una estratègia d'eliminació és donar-los com a administració en massa a la població. I això s'havia fet en alguns llocs en el passat i ara s'està tornant a fer, per exemple, a Zàmbia i a Moçambic s'estan fent uns estudis pilots d'administració de fàrmacs en massa i això implica anar casa per casa a totes les cases de la zona on ho estàs fent i donar un tractament amb derivats d'artemisinina combinats a totes les persones de la zona. Això és un esforç enorme i val molts diners també que no es pot fer de forma indefinida. És a dir, que es pot fer durant un temps per aconseguir disminuir la transmissió, però després s'ha d'aconseguir eliminar del tot o implementar altres mesures per aconseguir eliminar del tot perquè això és insostenible durant molts i molts anys.
Per altra banda, podem lluitar contra el mosquit i, com ja hem dit, es poden fer fumigacions, xarxes mosquiteres, per això caldrà nous insecticides també, i hi ha altres intervencions que fins ara s'han fet servir molt poc o gens, per exemple els larvicides, que són o productes químics o a vegades també es fan servir peixos o altres animals per destruir les larves dels mosquits. S'estan desenvolupant també noves trampes per mosquits, per augmentar la mortalitat en els mosquits. S'està pensant en fer servir repel·lents especials fora de les cases per matar els mosquits a fora. I després hi ha diversos grups que estan treballant en la modificació genètica dels mosquits, que això sona una mica ciència-ficció, però estan modificant genèticament els mosquits perquè no puguin transmetre el paràsit. Això encara trigarà un temps, però potser en el futur serà una estratègia possible. I per últim, seria fantàstic tenir una vacuna de malària, però encara falta molt. En els últims anys s'ha parlat molt de la vacuna de malària que s'estava desenvolupant, que era la RTSS. Fa molt poc l'Agència Europea del Medicament la va registrar, però és una vacuna imperfecta, que només protegeix entre un 30 i un 40% contra la malària greu. I, per tant, com a eina per l'eliminació no serà molt útil. S'estan desenvolupant altres vacunes contra la fase eritrocítica, també vacunes de bloqueig de transmissió, que es diu que són vacunes contra els gametòcits perquè els mosquits no s'infectin, però tot això encara falten molts anys. I per últim, evidentment, es necessiten molts diners. Aquest gràfic mostra el producte interior brut dels països respecte al número de casos de malària. És evident que com més alt el producte interior brut, menys casos de malària, i això serà veritat també per l'eliminació. Hi haurà molts diners internacionals, però també els països hauran de contribuir ells amb diners nacionals. Es calcula que la inversió global s'haurà de triplicar respecte al que s'està gastant ara, per arribar als 8.700 bilions de dòlars anuals al 2030, i evidentment per això cal un compromís polític, una col·laboració multisectorial i internacional a tots els nivells i continuar sempre amb la inversió per la recerca i la innovació per trobar noves estratègies de control. I aquesta és l'evolució històrica que us havia ensenyat abans. A partir d'ara, a partir del 2015, l'OMS té una estratègia tècnica global que amb l'objectiu de fins al 2020 eliminar la malària en 10 països més, fins al 2025 20 països més i fins al 2030 35 països més. Aquest és l'objectiu actualment, de moment, i aquests són els països els que estan marcats amb gris i amb groc en principi ja no han tingut més casos el 2014 que podrien eliminar el 2020. Com veieu, no inclou cap dels països més endèmics de l'Àfrica subsahariana. Això trigarà més, però esperem que en algun moment arribi i que ho puguem veure, ni que sigui d'aquí molts anys. Gràcies.